Així ha aparegut aquest matí la botiga d'Apple de la Rambla. Aquesta matinada l'establiment ha patit el 8è robatori d'aquest any. Els lladres han encastat un cotxe contra l'aparador i en poc més de 2 minuts pràcticament han buidat la botiga. Els Mossos d'Esquadra fa temps que van darrere d'aquesta banda d'atracadors. De fet, ja han detingut 2 dels seus integrants. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que ens ha deixat la jornada. Però avui dijous també tenim altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. UGT xifra en 26.177 els llocs de treball destruïts a Terrassa en 6 anys de crisi. A Terrassa, només en el sector serveis s'han perdut 12.054 feines i han tancat gairebé 7.000 empreses en aquest sexenni. La Grossa, la nova loteria de la Generalitat, es ven des de la setmana passada a 37 establiments de la ciutat. A Terrassa, de moment, les vendes van a bon ritme. El sorteig se celebrarà el 31 de desembre. En el marc de la Setmana Mundial de l'Espai, a l'ETSEIAT es pot veure l'exposició La Terra és el cel. La mostra consta de 16 fotografies de Manel Soria, professor de l'UPC, sobre el paisatge nocturn del planeta. Adrià Sanz es converteix en la segona baixa de l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa. Aquest dijous s'ha fet oficial l'absència del defensor de boia, que portava tota una vida lligada a la natació. A més de waterpolo, al bloc d'esports parlarem de la polèmica que ha generat la nova campanya de l'escola femenina Manu Lanzarote, que ha decidit no cobrar a les seves futbolistes. Atletisme i rugbi completen l'actualitat esportiva d'aquest dijous. Terrassa tindrà un nou mapa del soroll. El treball estarà enllestit a mitjans de l'any 2014. La intenció és saber quines zones de la ciutat tenen nivells acústics per sobre del permès. Després s'actuarà per tal de millorar la mobilitat als punts que presentin més problemes. A mitjans del 2014, Terrassa comptarà amb una actualització del mapa del soroll i sabrà quines zones de la ciutat i amb quina mesura tenen nivells acústics per sobre del permès. L'Ajuntament hi està treballant seguint la proposta del Consell Municipal de Medi Ambient. Ningú no posa en dubte que la principal font de contaminació, tant acústica com atmosfèrica, es deu a l'ús excessiu dels vehicles motoritzats. Els plans de millora que s'estan treballant aniran, doncs, acompanyats de noves propostes que optimitzin la mobilitat a la ciutat. Aquestes aniran previsiblement encaminades a continuar fomentant l'ús del transport públic i la bicicleta i reduir a la vegada la utilització del vehicle privat. Si volem augmentar la qualitat de vida, la qualitat ambiental, si volem viure en una ciutat més saludable, doncs hem de mentalitzar-nos i conscienciar-nos de que hem de fer servir menys el cotxe, perquè a més Terrassa és una ciutat que pots anar caminant, Terrassa és una ciutat relativament és accessible per la seva estructura, pots anar caminant, pots anar en autobús. El mapa del soroll actual és vigent des del 2007 i la normativa que està sotmesa a Terrassa obliga a renovar-lo el 2014. El pla de millora de la qualitat de l'aire i de la contaminació acústica estan en la fase de redacció i el gener es pot començar a debatre. La intenció és aprovar-lo al juny com a màxim. I ho veiem amb començar l'informatiu. Nou robatori a la tenda Intecat High Store de la Rambla d'Ègara. Aquesta matinada els lladres han encastat un cotxe contra l'aparador de la botiga. Aquest és el 8è atracament que pateixen aquest any, el 3er en les últimes 5 setmanes. La tenda de telefonia mòbil i informàtica Intecat High Store de la Rambla de Gara 136 de Terrassa ha tornat a patir de matinada un nou atracament, el 8è en el que portem d'any i el 3er en les darreres 5 setmanes. Els fets han passat cap a les 3 de la matinada d'aquest dijous quan un cotxe s'ha encastat violentament contra l'aparador de la que també es coneix com la botiga d'Apple. Un cop amb els vidres trencats, els lladres han entrat a l'interior del comerç. Malgrat activar-se l'alarma, els atracadors només han trigat un parell de minuts per apoderar-se de tot el material que hi havia a l'interior del comerç. Posteriorment, i amb un altre vehicle que els esperava a l'exterior, han fugit ràpidament en direcció a l'autopista C58. En declaracions a Canal Terrassa Vallès, el gerent d'Intecat High Store, Òscar Fabregat, s'ha mostrat impotent davant els constants robatoris que estan afectant la botiga d'Apple de Terrassa. El responsable ha dit que demanarà una reunió amb l'Ajuntament i amb l'entitat Terrassa Centre per abordar possibles solucions davant d'aquesta onada d'atracaments que d'un temps ençà estan afectant diversos establiments comercials. Els Mossos d'Esquadra porten ja temps darrere d'aquesta banda d'atracadors especialitzada en cometre robatoris en establiments de telefonia mòbil i informàtica.
En tots els casos utilitzen el mateix modus operandi, de matinada i encastant un vehicle contra l'aparador. La seva àrea d'actuació se centra en les comarques del Vallès Occidental, Baix Llobregat i Maresme. En un dispositiu especial, la policia va poder detenir dos dels integrants de la banda que, pel vist a Terrassa, encara continua molt activa. Més coses. A Terrassa s'han tancat més de 2.000 empreses en 6 anys. Així ho apunten les dades facilitades per la UGT. Segons el sindicat, des de l'inici de la crisi econòmica, a la ciutat s'han destruït 26.000 llocs de treball. 26.177 llocs de treball destruïts a Terrassa en 6 anys. És la factura de la crisi segons dades facilitades per la Unió General de Treballadors. Si comparem el juny de 2007 amb el mateix mes de 2013, s'han perdut més de 2.200 empreses i hi ha més de 23.600 treballadors i treballadores menys afiliats al règim general de la Seguretat Social. A aquestes xifres cal afegir els 2.500 autònoms que hi figuren de menys. Per sectors, serveis és el més castigat per la recessió. S'han perdut més de 12.000 llocs de treball. A la construcció s'han destruït 9.600 i a la indústria 4.200. En aquests 6 anys, les dades de la comarca segueixen la mateixa tendència que es registra a Terrassa. S'han destruït més de 81.200 llocs de treball. S'han perdut 73.400 afiliacions a la Seguretat Social i 7.800 autònoms menys. 6.900 empreses han tancat la persiana en aquest darrer sexenni. Segons les dades del mateix sindicat, des del primer trimestre de 2008 al primer trimestre de 2013 s'han presentat a la comarca 2.953 expedients de regulació d'ocupació que han afectat 64.062 treballadors. La UGT xifra en més de 567.000 els llocs de treball destruïts a Catalunya d'ençà de l'inici de la crisi. Per a Josep Sant Cristòfol, secretari comarcal de la UGT al Vallès Occidental, la reforma laboral aprovada pel Partit Popular i Convergència i Unió a Madrid al febrer de l'any passat va inaugurar el període més trist pels treballadors i treballadores catalans en 30 anys, colpejant de forma particularment cruel a Terrassa i comarca. A part d'això, doncs, aquí al Vallès es faran dues concentracions. D'altra banda, la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha presentat una nova jornada d'emprenedoria. És la cinquena edició i es celebrarà el proper 30 d'octubre a Sant Cugat del Vallès. Enguany, la sessió estarà centrada en la cooperació entre les empreses. La cooperació entre empreses serà el nucli de la cinquena jornada d'emprenedoria a Sant Cugat del Vallès, que s'ha presentat aquest dijous. Els valors de les col·laboracions entre companyies i el creixement actiu seran els eixos centrals de la jornada, que exposarà els beneficis de sumar sinergies en moments de crisi. Hem anat, diguem-ne, doncs, treballant les jornades, donant-los continguts i fent-les cada vegada doncs, més encertades, i hem arribat a aquest punt, diguem-ne, doncs, de tenir una gran acceptació i una gran assistència, i que estem molt contents de continuar i de fer-les evolucionar, lògicament, doncs, amb el que cada emprenedor o el conjunt d'emprenedors pugui necessitar. Els responsables de grans companyies com Tous, Desigual i Anuntis exposaran la seva experiència a l'hora de col·laborar amb altres empreses en una jornada que també comptarà amb sessions de networking i que és vital per a l'emprenedoria santcugatenca. La jornada d'emprenedoria està organitzada per la Cambra de Terrassa i se celebrarà el 30 d'octubre al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès. Doncs no deixem l'emprenedoria. I els parlem ara del projecte de dos joves de Sant Cugat. Ells han posat en marxa Martin Fit, una sastreria que confecciona vestits personalitzats i a mida, però només a través d'internet. Dos joves enginyers industrials de Sant Cugat han decidit canviar el seu rumb professional i dedicar-se a la moda. El Sergi Martínez i l'Edgar Fiter, un viatge a la Xina els va servir per conèixer una nova manera de muntar una sastreria, confeccionar vestits fets a mida i personalitzats exclusivament online. Així va néixer fa uns mesos Martin Fit. El client només ha d'escollir quin vestit li agrada a la pàgina web i, això sí, enviar les seves mides, que s'explica com s'han de prendre en diversos tutorials. La comanda s'envia a la Xina, on es confecciona la roba. Al cap d'un parell o tres setmanes, el vestit li és enviat directament a casa. La comoditat és un dels principals valors afegits de la sastreria online. L'altre és el preu. És un públic nou, normalment un públic més jove, també pel fet que està acostumat a treballar amb noves tecnologies,
i diríem que no té un poder adquisitiu tan alt perquè no es podria permetre normalment un sastre convencional, no? Que moltes vegades es parla de preus 800, 1.000, més euros per un sol traje, no? Per passar de l'enginyeria a la moda, tant el Sergi com l'Edgar van haver de fer un intens procés de reciclatge. Enginyers industrials aparentment no tenen cap relació, no?, dins d'aquest món, però sí que els coneixements que adquireixes durant aquests anys els pots aplicar en el funcionament de l'empresa. Aleshores, per una banda ens ha servit els nostres estudis, però per l'altra hem tingut que treballar moltíssim per anar adquirint nous coneixements. Un d'ells, tan bàsic com el saber fer una pàgina web. És algo que, des del meu punt de vista, és tan bàsic saber llenguatge de programació com pot ser tan bàsic l'anglès o el francès en el món que vivim. Martín Fit, a més, compta amb un apartat de vestits emblemàtics on ofereix la possibilitat de vestir-se com James Bond i Pep Guardiola d'una forma més assequible. En uns mesos, aquests dos aficionats al ping-pong han pogut deixar, en plena crisi, els seus antics treballs d'enginyer i dedicar-se completament al seu negoci. Les ganes de fer una cosa nova, el que deia el Sergi, de provar d'obrir el nostre camí, han pogut més que les pors i no pel fet d'estar en crisi han volgut deixar d'intentar-ho. El proper pas de Martín Fit és la internacionalització amb les vistes posades al Regne Unit. El 31 de desembre, l'últim dia de l'any, es farà el sorteig de la Grossa, la nova loteria impulsada pel govern català. L'objectiu és que tota la recaptació es quedi a Catalunya. Els bitllets valen 5 euros i a Terrassa ja s'han venut una bona quantitat. El 31 de desembre, dia de Sant Silvestre, pot canviar la vida de moltes famílies. A partir d'aquest 2013, el darrer dia de l'any serà el del sorteig a la Grossa, la nova loteria de la Generalitat que vol rivalitzar amb el Gordo espanyol. El govern català ha decidit crear aquest nou sorteig per garantir que tota la seva recaptació es quedi a Catalunya. Un cop distribuïts els premis, la resta es destinarà a programes d'atenció a la infància. La nova loteria es va començar a distribuir a finals de la setmana passada, uns dies més tard del previst. Es pot trobar als 37 punts de venda habituals de loteries de Catalunya que hi ha a Terrassa, entre estancs, bars, quioscos i llibreries. A la Granja Catalana van esgotar en 3 dies les 120 butlletes que els va subministrar la Direcció General de Tributs i Joc. Ara esperen que els n'enviïn més. Això és el que em queda, 4 números. Esperar aviam si tornen a repostar més. I de moment, en 3 dies, ens ha acabat tots els números. Esperem ara perquè ens van dir que de moment n'hi hauria una i aviam si ara ens poden repostar i bueno, tenir-ne més el més aviat possible perquè hi ha gent que en demana. En canvi, en aquest estanc de l'Avinguda Jaquart encara els en queden una quarantena. Han rebut 4 números diferents i estan notant molt bon ritme. Ja n'han demanat més. Normalment, com n'hi ha 4, no és molt complicat. Si tinguéssim més, suposo que sí. A molta gent es porta un de cada, perquè quan els veu doncs diu, ah, doncs una de cada. Però per això suposo que es ven més. Els bitllets a la Grossa valen 5 euros, una quarta part del preu del dècim de la Loteria de Nadal espanyola. Això fa preveure, com ja s'està notant, que les vendes seran altes. El sorteig de la nova loteria catalana es farà el 31 de desembre. El primer premi serà de 100.000 euros per butlleta, el segon de 32.500 i el tercer de 15.000. Rebran quantitats menors les coincidències en les terminacions i els números posterior i anterior als escollits. I els parlem ara de La Terra és el Cel. Aquest és el títol de la mostra que es pot veure aquests dies a l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica, a Terrassa. Un recull d'espectaculars imatges captades pel professor i fotògraf Manel Soria. El cel estrellat, la Via Làctea o l'aurora boreal són algunes de les imatges de Manel Soria, fotògraf i professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. El seu treball no deixa ningú indiferent. Experts, científics i aficionats a la fotografia lloen la seva tècnica, la seva sensibilitat i la seva acció divulgadora de la ciència. Fins i tot la NASA li ha publicat alguna foto. Ara, en el marc de les activitats de la Setmana Mundial de l'Espai, la facultat exposa un conjunt de 16 a fotografies, acompanyades amb textos del mateix professor. La Terra és el cel és el nom de la suggeridora mostra sobre diversos fenòmens celestes integrats en el paisatge nocturn del planeta.
Les imatges s'han pres a llocs tan dispars com la Serra de l'Ubac, Menorca, Islàndia o Xile. Segons el mateix Manel Soria, l'exposició integra la Terra i el cel. La Terra és el cosmos i la nit ens dona una bona oportunitat per adonar-nos que les estrelles són part del paisatge que ens envolta. L'últim apartat serveix per denunciar els alts nivells de contaminació lumínica que patim i que ens impedeixen gaudir del cel. La Terra és el cel, es pot visitar a l'Etzeiat fins al 10 d'octubre. No ens movem encara de la Universitat Politècnica a Terrassa. I és que avui ha començat un nou curs de l'Aula Gran. El doctor en Enginyeria Industrial, Francesc Castals, ha estat l'encarregat d'inaugurar la sessió. Ho ha fet amb la conferència El transport, importància tècnica, econòmica i social. Amb aquesta ponència comença un cicle d'activitats acadèmiques que abordaran diferents temes d'interès i d'actualitat. Aquest primer trimestre es faran conferències sobre les figures de Joana d'Arc o de Kandinsky. També es tractarà el cinema, el cicle de l'aigua o la cultura nòrdica. L'acte d'avui s'emmarca en el programa d'octubre dedicat a la gent gran. La propera sessió de l'Aula Gran serà una visita a la Sagrada Família el proper dimarts. Com cada dia, temps ara per abordar la informació esportiva, tot un bloc de notícies que, com és habitual, es porta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar. Avui em sembla que obrim amb waterpolo, però també tenim futbol femení, tenim atletisme... I això del futbol femení, escolta'm, pinta una mica malament, no? Perquè sí. Això de les polèmiques... La veritat és que costa molt en poder promocionar el futbol femení, en definitiva, en general, a tot Catalunya. A Terrassa hi ha clubs que ja fa anys que hi aposten, però... Sembla ser que no acaben de posar-se d'acord i ara ho explicarem, però anem a parlar de waterpolo perquè hem conegut aquesta mateixa tarda que el Club Natació Terrassa ha comunicat que no continuarà Adrià Sanz al front del primer equip masculí de cara a la propera temporada. L'objectiu o el fet és que l'agrenc no pot compaginar la feina amb el ritme d'entrenaments. El defensor de Boia, doncs, és el segon jugador en deixar l'equip després del porter Michel Diakonov, que ha fitxat pel Mataró. Sanz no podia fer doble sessió preparatòria de migdia i vespre, com fa habitualment la plantilla, requisit indispensable cada temporada. L'agrenc, que el mes vinent complirà 28 anys, porta tota la vida lligada a natació, ja que ha jugat en totes les categories inferiors fins a donar el salt al primer equip. Internacional amb la selecció espanyola, va ser cinquè a la Lliga Mundial de 2009, sisè a la Universiada de 2011 i novè a la de 2009. Amb la natació, Sanz ha estat peça clau en l'etapa més brillant de l'entitat, que inclou subcampionats de Lliga i de Copa del Rei, així com la classificació per les semifinals de la Copa Lent. Parlem de futbol perquè l'escola femenina Manu Lanzarote, amb seu a Terrassa, no cobrarà quotes a les seves jugadores en la seva primera temporada. Tot i formar part d'una campanya de l'escola per ajudar a les famílies amb menys recursos, la decisió, però, no ha caigut gens bé en aquells clubs que ja porten anys apostant pel futbol femení. L'escola femenina Manu Lanzarote, que s'ha posat en marxa aquest mes de setembre, ha emès un comunicat on informa que no cobrarà cap quota a les noies que vulguin formar part del club aquesta temporada. Sota el lema "Ara més que mai, cap noia sense jugar a futbol", l'escola justifica aquesta acció perquè hi ha moltes famílies que no poden sufragar el cost de la quota durant la temporada. L'entitat, creada pel jugador de l'Espanyol, considera que la formació i la pràctica de l'esport no ha de ser un impediment per aspectes socioeconòmics. A més, l'escola Manu Lanzarote assenyala que continuarà oferint tots els serveis addicionals, com les classes de repàs i el curs de monitores per a les més grans. Aquesta decisió, però, ha aixecat molta polseguera entre aquells clubs que tenen equips femenins, com per exemple l'escola de futbol Bonaire. El seu president, Ildefons Dobles, ha manifestat al programa l'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa que el rerefons de la campanya és un altre. Estic indignat, estic enfadat, estic de tot, perquè no és normal aprofitar-se del tema de la crisi, del tema de que les nenes se queden sense jugar, quan és mentida, ho està tot envoltat amb aquest tema, però és mentida. No té jugadores, ha apuntat 5 equips a la federació i no té jugadores, té un equip i no hi arriba. Aquesta escola no s'està muntant de promocionar, buscar nenes on te l'has de buscar, i promocionar l'esport femení. El que està fent és treure-hi jugadores als clubs.
que li ha tret jugadores al Sabadell, li ha tocat els jugadores al Sant Pere. Jo, tots els clubs que arribin o tots els clubs que vulgui fer futbol femení em sembla perfecte. Però, clar, dintre de l'ordre de l'associació, les normes que tenim... L'escola femenina Manu Lanzarote no forma part, de moment, de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, l'ens que regeix i aglutina els projectes d'àmbit social, econòmic, cultural, lúdic i esportiu entre tots els clubs de la demarcació. Està previst que en breu es produeixi una reunió entre l'associació, l'Ajuntament i l'escola Manu Lanzarote. Més coses. Amb tan sols un mes de diferència, Terrassa acollirà dues grans cites d'atletisme, la 15a edició de la mitja marató i la Sant Silvestre, una nova prova que s'afegeix al calendari ja habitual de les Sant Silvestres que s'organitzen en diferents ciutats de l'Estat per les festes nadalenques. Les inscripcions a totes dues curses ja estan obertes. Ja estan obertes les inscripcions per a la 15a mitja marató Ciutat de Terrassa i la 9a edició de la cursa Santi Centelles, que tindran lloc el proper 26 de gener. La formalització de la inscripció es pot fer a través del web de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Si es fa abans del 31 de desembre, el preu és de 16 euros i de 8 per la prova de 5 quilòmetres. A partir de l'1 de gener, el preu de la inscripció s'incrementa 2 euros. Com ja s'ha fet aquest any, les persones que acreditin estar en situació d'atur tindran un descompte del 50%. Aquestes inscripcions ja es podran fer a partir del 14 de novembre. L'objectiu de l'organització és superar la xifra de participants de la 14a edició, que va ser de 3.600 persones, amb l'objectiu d'arribar als 5.000 en els propers anys. Tot i que la mitja és la prova atlètica per excel·lència, el calendari de curses a la ciutat s'incrementa. Després de la cursa de Vallparadís i del Critèrium Ciutat de Terrassa, entre altres, arriba la primera edició de la Sant Silvestre. El Club Atlètic Barcelonès, amb la col·laboració de la Unió Atlètica Terrassa, organitza una de les proves amb més tradició per la nit de Cap d'Any. Aquesta, però, serà el dia 26 de desembre. La cursa de 5 quilòmetres tindrà la sortida i l'arribada a la plaça de Can Roca, passant pel carrer dels Voluntaris Olímpics, la carretera de Matadepera, l'avinguda de Béjar, el carrer Provença i la Rambla de Francesc Macià. L'objectiu és arribar als 2.500 participants, entre la cursa d'adults i una d'infantil. El preu de la inscripció és de 14 euros, si es té el xip groc, o de 16, on l'organització en facilitarà un d'un sol ús. Per als més petits, el preu és de 3 euros. La inscripció es pot fer online o presencialment en 8 botigues de Terrassa i de la comarca. I acabem els esports amb un apunt de rugbi perquè les Carboneres iniciaran la setmana vinent la competició, un cop més a la segona divisió catalana. La Federació Catalana de Rugbi ha donat a conèixer el calendari. El debut de les arenques serà el diumenge 13 d'octubre al Camp dels Sitges. El seu primer partit a Can Llofresa serà contra el Sant Cugat Granollers, un equip de nova creació el 27 del mateix mes. La segona divisió catalana la configuren un total de 7 equips, on també hi milita el Poblenou, el Castelldefels, el Martorell i la Catalunya Nova, un equip també de recent creació format per jugadores de les províncies de Lleida i de Tarragona. Precisament contra aquest últim, les Carboneres acabaran la primera fase a Can Llofresa el 15 de desembre. Doncs amb aquestes imatges de rugbi finalitzem els esports avui, ja anticipant, Òscar, que demà hi haurà més cosetes. Hem de parlar de dues noves competicions que comencen aquest proper cap de setmana en representació local, com és l'handbol a la primera catalana, també l'hoquei lliga femenina d'hoquei patins. D'això en parlarem demà i moltes coses més. Doncs tot això serà demà. Joan, moltíssimes gràcies. Bona nit. Bona nit. Que vagi bé. Adéu. Vicenç Villatoro deixarà la direcció de l'Institut Ramon Llull. L'escriptor i periodista terrassenc ho fa per motius personals. Segons ha explicat, vol dedicar-se a la literatura i als projectes que tenia començats i que per falta de temps no ha pogut continuar. El seu substitut, al capdavant de l'Institut, serà el també escriptor Àlex Susanna. Així ho ha comunicat avui mateix el conseller Ferran Mascarell. Cal recordar que Vicenç Villatoro va accedir al càrrec al gener de l'any 2011. També destaquem que l'Ajuntament de Terrassa continua fomentant la feina dels joves artistes. Aquesta setmana s'ha obert una nova convocatòria d'ajuts Bauman Lab, tot plegat amb la intenció d'ajudar els joves creadors de la nostra ciutat.
El Bauman Lab, el laboratori de suport a la creació artística jove de l'Ajuntament de Terrassa, ha obert una nova convocatòria d'ajuts. L'objectiu és el de fomentar la professionalització dels joves creadors, així com el desenvolupament de projectes d'arts visuals i processos de creació i producció cultural. Aquesta convocatòria estarà oberta fins al 17 de novembre. L'edició d'aquest any inclou diverses categories, que inclouen tant beques artístiques i projectes artístics en entitats d'educació en el lleure, com projectes artístics en contextos educatius i els grafits. A banda d'aquestes convocatòries periòdiques, el Bauman Lab manté oberta la convocatòria anomenada L'Antena, que recull propostes d'exposicions, activitats i formació per part dels joves. D'altra banda, i coincidint amb el festival Terrassa Noves Tendències, el TNT, que se celebra fins al 6 d'octubre, la Casa Bauman acull aquest dijous la presentació del projecte de dansa Retrats, un dels que van ser becats el 2012. Des de la posada en marxa del Bauman Lab, al març de 2011, les diferents convocatòries d'ajuts han becat 22 projectes, dels quals s'han beneficiat directament 177 persones. Doncs continuen els actes al voltant del Festival Terrassa Noves Tendències. Aquest dimecres, l'artista Marcelí Antúnez ha ofert una masterclass a la Casa Bauman. Una sessió amb videoprojeccions de les seves pel·lícules curtes. A través del seu treball, ha volgut introduir al públic al món de l'experimentació escènica, l'art electrònic i les performances. Des de la dècada dels 80, l'obra d'Antúnez ha mostrat una preocupació constant sobre la condició humana. Va ser membre fundador de la Cura dels Baus. Des d'aleshores, el seu treball en solitari utilitza la tecnologia i s'ha vist a més de 40 països. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, com sempre, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.